Segon de batxillerat integral definida. Generalització del teorema fonamental del càlcul. Per acabar amb tota la teoria del tema d'integral definida, anem a generalitzar el teorema fonamental del càlcul. Si recordeu, van dir que quan teníem que calcular la integral entre a i x d'una funció f de x, la derivada de la integral simplement era f minúscula de x. Bueno, anem a generalitzar aquest cas quan el que tenim dalt no va ser una funció x, sinó que anem a tindre una funció phi de x. Veiem això poquet a poquet i veureu com se simplifiquen molt els càlculs. Punt 6. Generalització del teorema fonamental del càlcul. Mireu el que diu la nota. Nota. Sabem que el teorema fonamental del càlcul integral ens diu que si f majúscula de x és la integral entre a i x de f de t diferencial de t, llavors la derivada de f majúscula de x, f' de x, simplement és f minúscula de x. Bueno, en aquest apartat el que anem és a generalitzar aquest teorema. Quan el límit superior d'integració, és a dir, el límit superior d'integració, passa de ser la funció x a ser una funció phi de x. És a dir, veiem què serà la derivada de la primitiva quan aquí no tenim una funció x i no tenim una funció phi de x, una funció de x. Bé, veiem-lo fàcilment. Mireu el que diu el teorema fonamental del càlcul. Teorema fonamental del càlcul ampliat. Diu, si f és una funció contínua i phi de x és derivable, llavors la funció f majúscula de x igual a la integral entre a i phi de x de f de t diferencial de t és derivable i es verifica que la derivada de f majúscula de x, f' de x, serà f de phi de x per phi' de x, és a dir, serà la derivada f en el punt de phi de x per la derivada de phi' de x. Vale? Aquest teorema serà molt útil a l'hora de fer alguns problemes, d'acord? Anem a veure la demostració de tot això. Mireu, demostració. Diu, per definició de límit, tenim que la derivada de f majúscula de x simplement va ser el límit quan h tendirà a 0 de f majúscula de x més h menys f de x partit per h. Això és la definició de derivada, perdó. Això no seria per definició de límit, sinó que seria per definició de... que tachem aquí. Més gran, això seria per definició de derivada, d'acord? Per la definició de derivada tenim que el f' de x és això. Anem a calcular en una banda a banda quan és f de x més h menys f de x. Això no serà més que la integral entre a i phi de x més h de f menys la integral entre a i phi de x de f. Per propietats d'integrals, això simplement va ser la integral entre phi de x i phi de x més h de f. ¿Vale? Però per la propietat 9, això podem dir que això serà f de c, on c pertany a l'interval definit per phi de x i phi de x més h per phi de x més h menys phi de x. Bé, quan esta h tendirà a 0, quan la nostra h tendirà a 0, està clar que esto d'aquí tendirà a phi de x. Per tant, això d'aquí no va ser més que phi i la c també tendirà a ser phi de x. Esto serà, la c tindrà a ser phi de x. Luego esto serà f de phi de x, quan la h tendeix a 0, està clar que això tendeix a phi de x més h menys phi de x. Si substituïm f de x més h menys f de x per això, tenim que això és el límit quan h tendeix a 0 de què? De f de phi de x per f de x més h per menys phi de x i tot partit per h. Si traiem f de phi de x fora del nostre límit, ja que no depèn de h, i lo traiem fora, es queda f de phi de x per el límit quan h tendirà a 0 de phi de x més h menys phi de x partit per h. Però si vos fixeu, això no és més que la definició de la derivada de phi de x. Per tant, això no és més que phi' de x. Luego, això no és més que f de phi de x per f' de x, amb la qual el nostre teorema queda demostrat. Ok? Bé, per acabar el nostre vídeo anem a veure una aplicació del teorema fonamental del càlcul integral. Exemple, diu, siga f majúscula de x igual a la integral entre 1 i x al quadrat de t al quadrat menys 1 diferencial de t. Troba els punts extrems d'aquesta funció. En primer hem de tindre clar que els extrems es trobem quan la derivada és 0. Per tant, el que s'està demanant és que fem la derivada de f majúscula de x, f' de x, i la igualem a 0. Bueno, una vegada que sabem què és el que tenim que fer això, anem a calcular quan és f' majúscula de x.
Bé, per el teorema fonamental tindrem que f' mayúscula d'x no serà més que f de phi dx per phi' dx, d'acord? En el nostre cas, això serà el següent. Mireu, aquí tenim la nostra funció. Tenim que f de t no és més que t quadrat menys 1. Phi de x, està clar que és el que tenim aquí dalt, serà x al quadrat. I per tant, f de phi dx per phi' dx serà igual. Agarrem el nostre t, la t l'anem a substituir per x al quadrat i es quedarà x al quadrat tot al quadrat menys 1. Això serà phi de f de x per la derivada d'aquesta funció, que serà per 2x. És a dir, que això, si l'arreglem una miqueta, ens quedarà que serà x a la quarta menys 1 d'aquí per 2x, que tot arreglant es quedarà 2x a la quinta menys 2x. El que tenim que fer ara, simplement, ja una vegada que tenim calculada quan és f' dx, és igualar-la a 0. f' dx igual a 0 serà que 2x a la quinta menys 2x serà igual a 0. Si traiem factor comú x, es quedarà que x per 2x a la quarta menys 2 té que ser 0. Luego, si resolem això, es quedarà o bé que x és 0, o del fet de que 2x a la quarta menys 2 és igual a 0, es quedarà que x serà més menys l'arrel quarta de 1, és a dir, més menys 1. Anem a marcar a la nostra recta real, els valors trobats són 0, menys 1 i 1. Fixeu-vos que no n'hi ha cap punt de discontinuïtat, per tant no cal marcar res més, i anem a veure el signe de la nostra funció, el signe de f' mayúscula de x, per a veure si la nostra funció creix o decreix. f' m'ha agarrat menys 2 en aquest interval, menys 0,5 entre l'interval menys 1 i 0, 0,5 entre l'interval 0 i 1 i 2 p de 1 a més infinit. f' de menys 2, si lo substituïu en la derivada, ens queda que és negatiu. Per tant, en aquest tros, la derivada, la funció decreix. f' de menys 0,5, substituïm i ens queda que és positiu. Luego aquí la funció nostra creixerà en l'interval entre menys 1 i 0. Anàlogament, si feu que f' de 0,5, substituïu i lo calculareu, dona negatiu, per tant decreix, i f' de 2 és positiu, per tant creix. És evident que en menys 1 anem a tindre un mínim, en 0 tindrem un màxim, d'acord? I en 1 tenim una altra vegada un mínim. Bé, com ens demanen els punts, vale? Com ens demanen els punts aquests, tenim que calcular també la seva i, d'acord? Vale? En aquest cas tenim un mínim en x igual a menys 1 i x igual a 1 i un màxim en x igual a 0. Calculem el punt, és a dir, la x i la y. Anem a fer això una miqueta aquí, vale? Per tant, el primer que anem a calcular, el punt per a x igual a menys 1, que teníem un mínim. Anem a calcular menys 1 i f de menys 1. Què serà f de menys 1? f de menys 1 no serà més que la integral entre 1 i menys 1 al quadrat, ja que la nostra funció és x al quadrat, però en aquest cas x val menys 1, menys 1 al quadrat de t al quadrat menys 1 diferencial de t. Si això lo calculem, simplement serà igual a la integral entre 1 i 1, d'acord? De t al quadrat menys 1 diferencial de t. A veure, això evident va donar 0, però anem a calcular-lo per a veure els passos. Això seria la integral de t al cub partit per 3 menys t entre 1 i 1. És a dir, que això seria g de 1 menys g de 1, que evidentment dona 0. Luego tenim que en menys 1 i 0 tenim un mínim. Anàlogament, de forma anàloga, calcularíem 0 f de 0, que si el calculeu vos donarà 0,2 terços, que és on tenim el màxim, i 1 i f de 1, que dona 1,0, que és on tenim el nostre mínim. Ja amb això hauríem acabat aquest exemple. Vale? Per tant, podem veure la utilitat del teorema fonamental del càlcul integral, en aquest cas, ampliat. Ja amb això acabem aquí el vídeo i acabem la teoria d'aquest apartat. Si podem, us pujaré algun altre vídeo d'exemples, ok? Fins aviat.